bones, què tal? Benvingudes, com esteu? Estem en una nova píndola d'Amic Directes. Jo sóc Iet Ibi, a les xarxes socials, creador de contingut a YouTube, Twitch i a totes les bandes. I avui, en esta píndola, us vaig a explicar específicament les configuracions, tot el que hi ha que toquetejar a Twitch per a poder començar a fer directes i que no se'ns escape ni un detall. M'acompanyeu? Si recordeu, a l'anterior píndola us vaig estar explicant tot el que era el món de Twitch, tot el que era especialment la pestanya de panell de creador, on teníem totes aquestes opcions per a navegar i configurar del nostre canal, però ara ens anem a centrar en la de configuració Stream. Esta és una pantalla clau, ja que si no tenim ben configurada esta, té igual tota la resta que fem, té igual que fem el millor streaming del món, que no es quedarà guardada. I per tant, hem de tindre tot en compte. Com us vaig comentar a l'anterior píndola, la clau de transmissió és molt important, ja que això indica, diguem, l'adreça a la qual el programa que fa el directe envia la informació. És a dir, que segons quina clau li posa al programa, doncs enviarà el directe a un canal o a altre. També vos he de dir que en programes com OBS Studio, amb el que segurament treballeu, des de la configuració, en la pestanya d'emissió, teniu dues opcions. La primera d'elles serà posar-li esta clau que vos estic dient, però la segona és iniciar sessió en la pròpia aplicació per així, sí que sí, assegurar-vos que l'streaming s'està enviant al vostre canal. Com veureu així, tot està ben explicat, però jo vaig a centrar-me en les qüestions més importants. Pel que fa al modo de latència, aquesta marca la rapidesa amb la que voleu que Twitch funcione amb la vostra informació, amb el vostre streaming, és a dir, si li marqueu baja latència, el que aconseguireu és que la informació que estigueu enviant al moment s'estigui emetent. És a dir, que si jo faig així, la persona veig al moment que jo he fet així i no tarde minuts en rebre aquesta informació. I esta, per descomptat, és l'opció que recomanem perquè a Twitch, la base de Twitch, lo clau és que vosaltres estigueu en contacte directe amb els vostres espectadors. I si d'altra banda marcarem latència normal, el que implicaria és que nosaltres no volem estar al dia, al moment, amb els espectadors i per tant ells estarien rebent una imatge prou més llunyana en el temps al que està passant. És a dir, que jo faria així i els vostres espectadors veurien a lo millor al minut que jo he fet així i per tant doncs no estaríem en constant feedback. Aquesta opció pot estar bé que la tingueu marcada perquè bàsicament el que fa és que vos avisa si vosaltres heu utilitzat durant el vostre directe alguna cançó amb drets d'autor. I és que si voleu fer un bon ús d'esta xarxa social no hauríem de posar música que no tinguem nosaltres els drets. És a dir, que si voleu posar música de fons al vostre directe, vos recomano buscar música sense copyright a YouTube mateixa. I ara ens anem a una opció clau, configuració dels VOD. Aitor, què és això? Doncs aquesta opció heu de tindre-la guardada sí o sí, perquè si no la marqueu, el que passarà és que automàticament en el moment que acabeu el vostre directe s'esfumarà, esborrarà, desapareixerà del món. I nosaltres volem demostrar el directe que hem fet per a que altra gent que no hagi pogut estar al streaming, doncs el puga veure. Així que jo vos recomano que guardeu emissions anteriors i també publicar sempre el VOD, perquè si això no ho marqueu, el vostre directe es quedarà guardat en ocult i si no se'n recordeu després de publicar-lo, doncs ningú el podrà veure. Així, per exemple, també vos dona l'opció de si n'hi ha alguna categoria de streaming que no voleu que després es quede guardada pel que siga que feu al directe, doncs l'escriviu així a aquesta categoria i per tant, sempre que feu un directe d'aquesta categoria, després no quedarà publicat al VOD. Una última recomanació és que si teniu un bon ordinador que puga fer directes i estar funcionant tranquil·lament sense estar molt apurat en els seus recursos, marqueu a l'opció del programa no sols emetre en directe, sinó també gravar, per a que així d'esta manera sí o sí sapigueu que ja siga a Twitch o al vostre ordinador tindreu una còpia de seguretat del vostre directe. Després tenim opcions divertides com per exemple la d'activar els clips. Això per a què serveix? Per a que els vostres espectadors quan estiguen mirant el directe i passe alguna cosa graciosa puga fer un clip del moment, puga fer un xicotet retall que després vosaltres podeu aprofitar per a compartir a les xarxes socials. Si seguim baixant per així tenim l'opció de raid. Aitor, què és una raid? Una raid és l'opció de poder rebre un munt de gent a la vegada i és que quan un streamer acaba el seu directe té l'opció d'enviar a la gent a un altre directe per a que així no s'acabi l'entreteniment i puguen descobrir nous canals. Eixe streamer, quan estigui acabant el seu directe, haurà d'escriure en el chat /raid i el nom exacte de l'streamer al qual li vol enviar als seus espectadors. D'esta manera, nosaltres, si tenim activades les raids, podrem rebre amb els braços ben oberts a tota la gent que ens envie eixe streamer. Vos recomano que no limiteu el nombre d'espectadors, ja que, per exemple, si posem un límit de 20, la gent que es vulgui fer una raid amb 5, 6, 7, 8 persones no podrà fer-nos-la. I respecte a l'antiguitat del canal, així tinc marcat 30, però si vosaltres i els vostres companys de streaming vos acabeu de crear el vostre compte de Twitch, doncs baixeu-ho també a un dia per a que així qualsevol canal siga nou o tinga ja un recorregut puga fer-vos una raid. Una vegada ja tinguem això configurat, doncs podem anar per més opcions
quan hem començat a fer streamings. I és que si ens venim a la pantalla contingut d'estudi de vídeo, així, com vaig mencionar a l'anterior píndola, s'aniran guardant els streamings que heu fet, en els quals podreu configurar-los en col·leccions. Però per a veure-ho més clar, ens anem a la pròpia pestanya de col·leccions. En aquest espai nosaltres podem crear una espècie de categories on guardem els directes, perquè imagineu-vos que nosaltres fem directes de Minecraft, directes parlant, i volem que es queden al nostre canal i que es categoritzen en col·leccions. Doncs així podem crear aquestes col·leccions per a que tot quede classificat i ben claret al teu canal de Twitch. Tornant a la pestanya d'estudi de vídeo, si vosaltres sou afiliats, que ja vaig mencionar com es feia en l'anterior píndola, podreu guardar un directe per a sempre. I és que punxant en este botó de destacar podreu guardar un tros o el propi directe sencer i que sempre es queda guardat al vostre canal. Jo una opció que vos recomano, si és que vosaltres aneu a presentar-vos al concurs d'Amics Directes, és tindre descarregat el vostre directe o haver-lo gravat prèviament a l'OBS. Per què? Perquè d'esta manera vosaltres sempre tindreu la prova de que heu fet el directe a Twitch. A més, així també vos dona l'opció d'exportar per a enviar este directe a altres plataformes, com bé puga ser YouTube. I si ens tornem a aquesta pestanya de contingut i ens anem a clips, així podeu veure els clips que tant vosaltres com els vostres espectadors han creat dels vostres directes. Per exemple, així podeu veure'm clavar la canasta de ma vida a 2,5 metres de la línia del triple. Doncs bé, des d'esta pestanya nosaltres podem descarregar el clip, compartir-ho amb els nostres amics i amigues i per tant aprofitar aquests clips que si teniu bons espectadors vos el faran mentre esteu fent el propi directe, així quan acabeu tindreu ja aquests clips per a poder veure, descarregar i trastejar amb ells. I jo ja no tinc molt més per explicar-vos. Hem repassat les qüestions claus per a que el vostre directe pugueu fer-lo de qualitat i puga quedar guardat. Anem a fer memòria. El primer de tot és que la clau de transmissió haureu de posar-la al vostre programa OBS Studio o en el propi programa iniciar sessió amb el vostre compte de Twitch. En la configuració de l'streaming en la pàgina de Twitch haureu de guardar sí o sí i marcar l'opció de guardar emissions anteriores. D'esta manera no perdreu el vostre directe i durant els 14 dies que vos deixa Twitch guardar aquesta emissió la tindreu disponible al vostre canal per als vostres espectadors. Vos recomano per descomptat activar l'opció dels clips per a que els vostres seguidors puguen crear clips i moments destacats dels vostres directes i per descomptat també activar l'opció de raids, que és una opció molt xula per a que entre streamers compartiu comunitat i feu un poc més amena esta aventura de Twitch. No tinc res més que contar-vos per la meva banda, espero que vos hagi sigut de profit, vos recordo que jo soc Aitor, Iet i Vi a les xarxes socials, espero que vos hagi aprofitat i ens veiem pel món de Twitch. Adeu!